Gràcies, senyora presidenta. Senyor vicepresident, en el darrer ple el govern va patir una severa derrota política i vostès ho van reconèixer, tot i que després ho hagin intentat amagar. De veure com el Parlament li retornava els primers pressupostos d'aquesta legislatura, va comprovar com no té majoria parlamentària estable per governar i això va passar només 5 mesos després de la constitució del govern. Davant d'aquesta derrota en tota regla, el govern ha reaccionat de la pitjor manera possible, aixecant cortines de fum i repartint culpes a tothom, la política de la tinta del calamar. Però el que és més negatiu, el que és més greu, li torno a dir, la reacció del govern ha estat intentar utilitzar els ciutadans com a ostatges, com a escuts humans, com a armes contra el resta de grups d'aquesta càmera i especialment contra els que vostès deuen de considerar els més perillosos, Catalunya Sí que es pot i la CUP. Des del primer moment, el govern, en la tramitació dels pressupostos, ja li vam dir, li tornem a repetir, ha actuat amb una gran temeritat política. Presentar uns pressupostos sense tenir garantits els vots per aprovar-los, negar-se a discutir-los en tots els grups parlamentaris, excepte amb la CUP, és una opció, però té les seves conseqüències. Mantenir ostentoses discrepàncies públiques entre el president i el vicepresident sobre què s'havia de fer, per exemple, amb el tema del tram autonòmic de l'IRPF. Tot això acumulat i quan resulta que s'aproven les esmenes a la totalitat i vostès es veuen obligats a retirar els pressupostos i després la llei de mesures fiscals, resulta que la culpa, la responsabilitat és de la resta del món i no d'un govern incompetent que no és capaç de fer aprovar els seus primers pressupostos. Vostès han intentat tapar des d'aleshores, han decidit que la millor defensa era un bon atac. Això és molt clàssic. I han decidit tapar-nos a tots amb una llau, torno a dir-li, de mentides i falsetats, que continuen avui. La cantarela de qualsevol cosa que se li diu, si haguéssiu aprovat els pressupostos, no es pot fer res, continuen sempre sistemàticament. Fins i tot avui hem pogut escoltar com que la situació de taxes abusives al sistema universitari resulta que és perquè hi ha que donar prioritat a l'etapa 0-3 anys. I ho han dit així, sense immutar-se, amb aquesta tranquil·litat que dona a l'estar repetint permanentment barbaritats com aquestes. Pel que hem vist avui, sembla que el que semblava una qüestió estrictament només de naturalesa electoral, motivada pel dia 26 de juny, es pot convertir en el seu discurs repetitiu per tot el que queda de legislatura. I jo li he de dir, senyor vicepresident, una altra vegada, que aquest plantejament de dir que no es poden fer determinades coses perquè no es van aprovar els pressupostos, amb aquests termes de radicalitat, d'universalitat, és absolutament fals. Jo no li dic, evidentment, no li puc dir, no seria rigorós, que aprovar els pressupostos o no aprovar-los és exactament el mateix. Per exemple, les partides d'inversions no poden ser les mateixes. No sé si passa alguna cosa, perquè clar, amb les inversions que vostès van preveure amb el pressupost d'aquest any, la veritat és que més baixes ja no poden ser. Però vostès han insistit en aquesta qüestió. Però a més no han tingut cap tipus d'escrúpol, li deia abans a la consellera d'Ensenyament, però avui ho vull repetir al conjunt del govern, no han tingut cap tipus d'escrúpol amb intentar utilitzar i incentivar la por dels sectors socials per amagar la seva incompetència política. Vostès ho han fet amb el món educatiu, ho han fet amb el món sanitari, ho han fet amb les entitats socials a les quals els hi deuen partides pressupostàries, els hi deuen diners i els hi pretenen fer, els hi pretenen explicar que la culpa és dels grups de l'oposició que no els hem aprovat els pressupostos. Durant setmanes hem vist que vostès no han tingut cap tipus d'escrúpol en aquest sentit. I els hi vam dir en el seu moment, plantejar una qüestió de confiança com a reacció a la derrota política que vostès van rebre és absolutament legítim i així els hi vam reconèixer. Ara bé, utilitzar els ciutadans com ostatges, com escuts humans per tapar les seves responsabilitats pròpies i intentar treure d'això rèdits polítics no ho és. Fa un moment l'amiga Anna Simó deia això és una conspiració judeocristiana, no sé què podien pretendre, però jo li puc explicar. De fet, ho va explicar ben clarament TV3 durant 2 o 3 dies, TV3 i Catalunya Ràdio. Va explicar la imatge del Parlament, llavors resulta la comunitat educativa es bronca a la CUP i a Catalunya Sí que es pot per no haver aprovat els pressupostos. Què pretenien? Molt clar,
a nosaltres estovar-nos pel dia 26 de juny i a la CUP estovar-los per la moció de confiança, per la qüestió de confiança. Doncs bé, això no hi val, no tot és possible. I ja l'he dit abans, crec que és un comportament, no he dit que és un govern indigne, he dit que és un dels moments més indignes de la política catalana, crec que és un comportament indigne, no tot es val des d'aquest punt de vista. Com és indigne, per exemple, explicar-li a algunes entitats socials concretament als centres especials de treball que porten un endarreriment amb el cobrament de 6 mesos que la culpa també la tenim nosaltres. I quan van exigir aquest pagament als centres de treball especial, resulta que una subdirectora els envia una carta on els diu no, si vostès poden fer una cosa, demanin un crèdit amb aquesta entitat que els donarà el 5,75%, amb uns recursos que a més provenen de la Conferència Sectorial de Madrid i que vostès potser no han rebut, però que tenen garantits des d'aquest punt de vista. Exemples en molts des d'aquest punt de vista. I aleshores aquesta interpel·lació pretén donar-li l'oportunitat, senyor vicepresident, de que vostè ens digui clarament què pensa fer davant de la situació de no aprovació dels pressupostos. Vostè diu que és culpa nostra, jo crec que la responsabilitat és del govern sempre, però en qualsevol cas el dilema és un altre. Què pensa fer vostè durant aquests 6 mesos que queda per garantir determinades situacions? Jo li puc adelantar algunes coses. Vostè sap que nosaltres li vam dir en el seu moment i torno a dir ara. Vostè sap que té al seu abast a la llei de pressupostos del 2015 avui prorrogada i amb la llei de finances públiques de Catalunya té mecanismes pressupostaris per afrontar aquesta situació. No plenament, però sí per afrontar-la. I cada vegada que vostè ens porti una proposta que ens sembli justa, nosaltres se l'aprovarem. De fet, és que no cal, perquè vostès tenen mecanismes. Moltes de les coses que es poden fer des del punt de vista de la modificació de crèdits són crèdits ampliables o senzillament transferència de crèdits entre partides. No és que es puguin fer, és que vostès ja ho han fet. Durant els 4 mesos del 2016, vostès han fet transferències de crèdit per import de 400 milions d'euros que han destinat d'un lloc, tenien amb un pressupost del 2015 prorrogat amb una cosa i l'ha centralat amb altra. Però és més, és que vostès ho fan tots els anys, el govern se'ls fan tots els anys, ja els he dit no sé quantes vegades, el 2015 es va tancar amb una liquidació 4.025 euros més alta que el pressupost inicial. I com es va poder fer això? Doncs, utilitzant els mecanismes de modificació pressupostària que preveu la llei. I vostès ho poden fer. Miri, ho poden fer tan evident com que vostè sap que el 2015 no era l'any Ramon Llull. Llull no era, no? Llavors ha vingut el 2016, no hi havia una partida pressupostària per poder-ho fer i vostès se les han ingeniat per transferir 600.000 euros d'unes altres partides a l'any Ramon Llull. Bueno, podem estar d'acord o en contra d'aquestes coses. No ens sembla que de veritat calgui anar a fer concerts a l'Havana per celebrar l'any Ramon Llull, ja li puc dir, que és una part d'aquests 600.000 euros, però és un tema que podem discutir en un altre moment, però vostès han trobat. Doncs bé, han trobat per això i resulta que no han trobat, per exemple, fins ara fa un moment, per al tema de les necessitats educatives d'ensenyament o per abordar algunes qüestions d'emergència social. Vostès, si tenen els ingressos, que vostè diu que sí, perquè provenen de l'augment de les transferències de l'Estat, de la millora, que provenen de la millora dels recursos propis, d'impostos cedits i propis, que provenen de l'estalvi de la meitat dels interessos prevists per el deute de l'any 2015, vostès poden utilitzar totes aquestes partides fent transferència de crèdit. Si els tenen, que molt em temo que vostè ens va explicar que tenia molta cosa per fer no se sap què, i igual ja se'ls ha gastat. Aquesta seria una altra hipòtesi, ja ara vulgui fer-se responsable a nosaltres. Bé, preocupats perquè vostès continuen. Avui el conseller Comín acaba de dir, ha dit aquest matí, que no pot fer la promoció interna de 1.000 interins de l'Institut Català de la Salut perquè per culpa de la no aprovació dels pressupostos. Miri, jo puc estar equivocat, però llegeixo el decret de pròrroga pressupostària el desembre de l'any passat i llegeixo una resolució aprovada pel govern que vostè ha enviat a tots els membres del govern del 15 de juny on els especifica el procediment que tenen per fer els concursos de promoció interna i els diuen que han d'utilitzar una disposició addicional 8ª de la llei de pressupostos del 2015. Si és així, expliqui-li vostè, sisplau, al senyor Comín, perquè no sigui que també ens faci nosaltres la culpa que la promoció interna dins de la Generalitat s'estigui bloquejant en aquest moment. Bé, no és legítim el que vostès fan, no és legítim explicar que no poden fer el pla de xoc. El pla de xoc el podien haver començat a aplicar a vostès a partir de l'1 de gener del 2016. El que passa que el van utilitzar com a element de pressió amb les seves negociacions a la CUP i ara l'utilitzen com a element de pressió i denúncia en tots nosaltres. No pot ser. La seva responsabilitat política és de vostè, no dels altres. Des d'aquest punt de vista, l'emplaço a que vostè ens digui què pensa fer.
Quina és la política del govern pressupostària durant aquests 6 mesos que queda? I acabo demanant-li també que vostè ens respongui a una pregunta. Vostès van decidir retirar, abans que es pogués discutir, la llei de mesures fiscals. Allà hi havia alguna possibilitat de fer alguna discussió. Per exemple, vostès saben que nosaltres els proposem aconseguir més recursos fiscals per la via, de cara al 2017, per la via del tram autonòmic de l'IRPF, per la via de l'impost de successos i donacions i per la via de l'impost de patrimoni i tirar mà de la imposició verda. Aquesta és una possibilitat que estem disposats a discutir. Ens agradaria també saber la seva opinió sobre aquesta qüestió. No sigui que vostès estiguin disposats a buscar recursos d'allà on saben que no els trauran perquè no els podran executar mai, perquè estan declarats nuls pel Tribunal Constitucional, podran posar-los, però no tindran ni un euro d'ingrés i en canvi no vulguin fer-ho en relació a aquelles coses que sí poden obtenir recursos perquè toquen els interessos dels seus poderosos, els poderosos d'aquest país. Bé, aquest és el plantejament d'aquesta interpel·lació que li volíem fer i li demanaríem, sisplau, senyor vicepresident, que si és possible, entre les seves capacitats i les seves instruccions, li demani a restes de membre del govern que deixin de mentir en matèria pressupostària. Moltes gràcies. Gràcies, senyora presidenta. Senyor vicepresident, l'he notat una mica nerviós. Deu de ser que vostè no està acostumat a que li diguin les veritats. I deixi'm que li digui que insisteixo. Fa un moment acabàvem de veure el debat sobre educació. Quan la consellera d'Educació dona les instruccions als seus delegats territorials perquè reunissin els directors d'institut i a dir-los que no pot complir els compromisos que havia assumit amb ells, perquè resulta que no pot fer-ho perquè no s'han aprovat els pressupostos del 2016, això és mentir. Algú l'ha qualificat abans de no dir la veritat. És igual, utilitzi vostè l'eufemisme que vulgui. Encara estic esperant que vostè em digui quina és la mentida que jo he dit avui. I si m'ho diu, jo li demanaré disculpes. Deixi'm que insisteixi en una qüestió. Vostès saben que tenen al seu abast alguns instruments. Jo li he dit des del primer moment que no és el mateix, sens dubte, tenir uns pressupostos que no. Li he reconegut, per exemple, que el tema de les partides d'inversions no és possible fer-lo. Li reconec ara també que aquells programes que van motivats, van generats només en relació amb un any, no poden prorrogar-se. Però li dic a continuació que vostè té al seu abast no només mecanismes de crèdits ampliables, per exemple, en sanitat. L'explicació que vostès han donat, per exemple, en relació a les llistes d'espera és falsa, perquè en definitiva es poden reduir les llistes d'espera a partir de dotar de recursos perquè això es pugui fer. De fet, li vull recordar que el pressupost del 2015 es va tancar amb 1.900 milions d'euros més del que s'havia aprovat. I com es va fer això? A través de crèdits ampliables i transferències de crèdit. Li he tornat a dir, vostè no m'ho ha mentit, que en els 4 primers mesos de l'any ja s'han produït transferències de crèdit d'unes partides a les altres. I li he posat l'exemple de l'any Utllui. Vol dir que sí que es poden fer coses. I dir això no és dir mentires, és només dir-li que vostès no poden continuar acusant el conjunt de l'oposició de tots els problemes que passen en aquest país i de la incompetència del seu govern. Això és el que crec que a vostè no li agrada escoltar, però algú li hauria de dir, i no cal que sigui el Joan Tardà, pot ser el Joan Coscubiela. El límit de despesa, és veritat que no es pot ampliar el límit de despesa, amb una sola excepció, i és que vostè pugui acreditar que té amb el 2015 ingressos previstos superiors als que estaven previstos amb el pressupost del 2015. I vostè ens ha dit que això els té, perquè té 1.400 milions, crec recordar, d'una millora de la bestreta del 2014, que al final l'estat espanyol ens torna, que té previst uns ingressos superiors com a conseqüència de la millora dels impostos propis i cedits i que es gastarà només la meitat dels interessos del deute que estan previstos amb el pressupost del 2015. Només això són, crec recordar, 863 milions d'euros que poden passar de capítol 3, interessos, a ser distribuïts. 800, només això, distribuïts per diferents partides. És a dir, que té vostè a la seu abast moltes possibilitats de fer-ho. Hi ha coses que és veritat que no es poden fer amb això. I llavors requereixen crèdits extraordinaris, el que preveu l'article de la llei de finances públiques de la Generalitat que vostè ha citat, i que requereixen que el govern porti al Parlament una llei d'aprovació de crèdit extraordinari. Doncs bé, ja li dic ara, tot allò que vostè digui que no es pot fer amb les modificacions ordinàries de crèdit i sigui just socialment,
porti-ho aquí amb aquesta llei, si pot ser parli-ho abans, no sigui tan selectiu a l'hora de parlar amb els grups, ja sé que nosaltres no li caiem simpàtics, però intenti parlar amb tothom, i aleshores nosaltres segur que si té un contingut social li aprovarem. Ara, no ens fiqui pel mig, per exemple, la delegació al Vaticà, perquè si ens fica al mig de les millores assistencials o de les millores de serveis socials la delegació al Vaticà i ens ho posa dins de la mateixa llei, doncs no li podrem aprovar o li haurem d'aprovar només parcialment. La veritat és que, posats a trobar una explicació de per què vostè està tan neguitós, mentre vostè parlava, perquè vostè és un home serè i normalment no es posa nerviós, i la veritat l'he vist molt nerviós. Jo sé que vostè no actuava avui, vostè estava molt nerviós, i crec que sé per què estava vostè tan nerviós, perquè és que, clar, dir al mateix moment que estan vostès a punt d'un adui, d'un arruï, d'una desconnexió, de no sé què, per a continuació dir és que no veieu que no puc fer res, que el Montoro em té lligat de mans, que cada dia, cada setmana em té controlat. Dir això, una vegada darrere l'altra, sense que vostè es posi vermell, doncs deu de ser molt difícil i deu de posar molt nerviós. Per cert, podien haver atacat vostès el senyor Montoro per les limitacions pressupostàries, amb el qual sembla que vostè es troba molt a gust i fins i tot amb una certa empatia i complicitat des del punt de vista. No calia que utilitzessin l'argúcia de culpar els grups de l'oposició de la incompetència política d'un govern que no ha estat capaç d'aprovar els seus primers pressupostos. Gràcies.